Falta un minut per un quart de set de la tarda. Els tinc tots aquí. Es pot dir que hem vingut a casa vostra, Sílvia? Moltes gràcies, no? Moltes Home, gràcies. Setmana del llibre en català, què vols? Que sí, que tinc sí. La Sílvia, l'Eloi, la Najat, en Francesc i la Roser. I aquí la Marta, que si ens vau seguir en el programa d'ahir, sabreu que és una noia que té 15 anys i que té un blog. I que ella, a través d'aquest blog, ajuda els més joves que s'interessin molt per la literatura. Més o menys és així. I ahir li vaig demanar, escolta, per què no vens amb mi i m'ajudes a fer aquesta entrevista als escriptors? I mira, aquí la tinc. Benvinguda. Abans de començar aquesta xerrada, però, tinc l'Anna Boades amb un indret aquí de la Setmana del Llibre en Català, que està a punt de fer una celebració d'un centenari. Anna? Sí, exacte, i ens estan esperant, per tant és millor començar. Tenim aquí darrere, no sé si el veieu, el Màrius Serra, a punt de procedir a aquesta bufada d'espelmes, perquè avui és el Dia de les Biblioteques i aquest any és el centenari de la celebració de la creació de la primera xarxa de biblioteques de Catalunya. Tota aquesta gent que hi ha al meu voltant són bibliotecaris i bibliotecàries i, si us hi fixeu, els hi han donat unes espelmes per fer aquesta bufada oficial, com Déu mana, perquè aquesta fita és molt important. El Màrius està parlant amb 15 representants de 15 biblioteques que aquest any estan de celebració i ara sí, hem de procedir a la bufada d'espelmes. Si us sembla, em moc cap aquí a veure què diu el Màrius. A les 100, a les 99, a les 3, a les 2, a la 1, felicitats! Per molts anys, gairebé 100. Estan aplaudint tot el públic, les representants bibliotecàries de les diferents biblioteques. Màrius, per què és tan important, bona tarda, bona tarda, celebrar aquest centenari i mantenir en bona salut les biblioteques del nostre país? Home, sempre és important celebrar un centenari d'una xarxa com aquesta, i més quan és una obra culturalment que ha deixat molta petjada i que avui en dia té una salut envejable, malgrat ser centenària, no? Les biblioteques és una prova que la cultura es pot renovar i pot connectar amb els temps actuals. Per això és tan important i per això fem aquí un pastís amb totes les bibliotecàries que fan anys ara. Que veig molta dona, eh? Molta més bibliotecària que no pas bibliotecari. Sí, jo per això m'han agradat sempre les biblioteques. He demanat fins i tot el percentatge, sí. I el percentatge és d'un 86%. 86 de cada 100 bibliotecaris són dones. Històricament sempre ha estat una professió així i continua sent. I, escolta, fantàstic, les bibliotecàries. Molt bé. Tu has acceptat de presentar l'acte pel pastís? Home, aquest pastís hi ha ajudat. T'he de dir que n'hi ha per llepar-se els dits, eh? Perquè això és de Victoria's Cake, una mena de col·lant de xocolata blanca. Disseny, Sí, disseny i, en fi, no tan llardisses. Perdona un moment, és que mireu això. Això vol dir que ja l'has tastat, tu? No, això vol dir que el número 1... Bé, és que els números sempre tenen això. Els hi agrada l'horitzontalitat. I aquest ens ha caigut abans d'encendre. Ha relliscat. Els zeros estan més sòlids, diguem. Però és una celebració, com veieu, simbòlica, però molt sentida. I aquí envoltat han pujat totes les bibliotecàries que celebren en les seves biblioteques també un aniversari, des del 96, que hem estat mirant aquí, fins a 20 anys. Molt bé, doncs un aplaudiment per totes elles i per tots vosaltres que heu assistit avui. Vosaltres continueu amb la celebració. Jo me'n vaig cap a baix perquè m'espera la Carme, que ella és la cap de servei de biblioteques públiques de Catalunya. Està aquí, entre el pati de butaques. Bona tarda. Molt bona tarda. Moltes felicitats. Estem aquí, perfecte. Per què, deia el Màrius, és molt important celebrar un centenari d'aquestes característiques, la creació de la primera xarxa de biblioteques públiques del nostre país, emmarcada dintre de la Mancomunitat de Catalunya, ara ja fa molt de temps. La primera biblioteca es va crear el 1918, a Valls. Correcte. Per què és tan important el bon manteniment d'aquestes biblioteques? Perquè pensem que estem orgullosos d'aquest servei cultural, perquè durant aquests 100 anys, de les 4 primeres que avui celebrem, ara arribem a 380. Tots els ciutadans de Catalunya poden gaudir d'aquest servei cada vegada de més qualitat. És una feina poc valorada, la de la bibliotecària? És que tenim una imatge, potser, els espectadors, nosaltres, en el col·lectiu imaginari, potser una mica desfassada de la figura de la bibliotecària, com antiquada, no? Ha canviat, això? Segurament. Em sembla que les persones que les coneixen, que coneixen cada vegada els professionals que hi ha ara al capdavant, s'enamoren més d'elles. Jo crec que tenim prescriptors culturals de primer
ordre, que cada vegada més properes als ciutadans. Hi ha hagut un canvi important en la professió en els darrers anys. Igual que tenim equipaments més potents i més grans i més amplis, tenim professionals que donen tot de si, que poden comptar amb ells, i que jo crec que qualsevol ciutadà que s'apropi a les biblioteques veurà que hi ha hagut un canvi important. I les noves tecnologies, imagino que us han ajudat força i us han facilitat la vida, les bibliotecàries i bibliotecaris de Catalunya, no? Moltíssim. Així cada vegada podem treballar més en xarxa, tenim més eines per interconnectar-nos i per oferir un millor servei cada dia. Què és el més agraït de ser bibliotecària? Què diries? Segur que el contacte amb el públic, poder ajudar a la ciutadania, aquesta vocació de servei que va començar fa 100 anys amb el projecte d'Eugeni d'Ors i la gent de la Mancomunitat, i que encara està arrelat amb l'ADN de les biblioteques d'avui en dia a Catalunya. Els lectors us demanen consell? Sí, molt. I aquesta segurament és una de les tasques que més valorem, que més agraïm a les biblioteques públiques. Carme, doncs moltes gràcies i moltes felicitats. Anem ara, Espartac, a continuar parlant amb els diferents autors que t'acompanyen i a fer aquest berenar. Molt bé, després ens tornem a veure, Anna. Molt bé, fins ara. Els tenia aquí molt atents al que estàveu comentant, ja ho veus, Sílvia, de celebració a les biblioteques del país. És que és una gran celebració. Ara justament ho estàvem comentant un moment, que tenim una xarxa de biblioteques espectacular, que fan una feina boníssima tant pels lectors com pels autors. Tots ens hem acostumat a fer clubs de lectura, que és una manera excepcional de connectar directament amb els lectors, que d'altra manera no hi tindries accés, fer una tertúlia tranquil·la amb gent que ha llegit novel·les teves, i després la figura dels bibliotecaris, i sobretot bibliotecàries, sí, perquè n'hi ha més, que fan una feina boníssima, boníssima. Hi ha una cosa, hi ha una anècdota que sempre explico. Una vegada que vaig anar a la biblioteca del Carmel, a la biblioteca Juan Mercè, sí, i vaig veure que hi havia molt ambient, aquella biblioteca, moltíssim, no? I clar, vaig preguntar, escolta'm, sempre estan viva? Diu, sí, des que va morir estan viva. Per què? Perquè hi ha un bar que funciona com un rellotge, fan uns entrepans boníssims i va molta gent a esmorzar. Però clar, si tota aquesta gent que va esmorzar s'escapen els nens, clar, i van a llegir contes, clar, i un clar, altre, clar, doncs l'accés a la cultura és fantàstic, no? I en Francesc Torraula, que em deia una cosa interessant marxant una mica de les biblioteques, diu, és que actualment el contacte que tenim amb el lector no s'havia vist mai. Ha variat significativament, perquè abans el lector rebia un llibre, el llegia. Però ara no, ara a través de la xarxa t'envia un comentari, fa una observació, a vegades s'indigna perquè al final no li ha agradat, et demana si hi ha la traducció en una altra llengua. Els lectors són molt actius i a través de les xarxes estableixen un vincle amb l'autor, que fins ara era inèdit, no? No, jo clar, quan he començat d'escriptora i he començat a publicar, ja ha sigut en aquesta circumstància, no? de que tens reps informacions contínuament sobre la recepció de la lectura. I d'una banda està molt bé, és un privilegi, perquè això t'alimenta i també et fa repensar, perquè hi ha punts de vista sobre el que tu has fet que no te'ls hauries imaginat mai, no? I llavors, bueno, t'alimenta, però clar, d'altra banda també et condiciona, perquè no tens aquell aïllament que és tan necessari per poder escriure, no? I aquella sensació d'estar tu amb el teu món intentant crear una cosa independentment del que s'espera de tu, no? Vull dir que té les dues vessants, no? Sí. T'alimenta, però al mateix temps et condiciona. Sí, però hi ha una cosa que m'encanta, que és la feina dels bibliotecaris i les bibliotecàries, com deia la Sílvia, perquè al final tot són les persones. I nosaltres escrivim amb més o menys encert, sí, però amb ganes i amb passió. Tu fas això amb ganes i amb passió, no? I tots nosaltres fem el mateix. Doncs les bibliotecàries i els bibliotecaris fan amb passió què poden fer amb els recursos que tenen, que són limitats i que voldrien tenir-nos més, com podem activar aquesta biblioteca, aquest espai comú en el qual és un punt de trobada, doncs, de la cultura, dels autors, de la gent. Molt, perquè mira, jo recordo quan vaig escriure L'estiu que comença, sí, que la gent que l'hagi llegida recordarà que hi sortia un jardí amb una magnòlia, i moltes biblioteques, quan arribava a fer el club de lectura, damunt de la taula hi havia una flor de magnòlia, per exemple. Mira, vull dir que són coses que veus ben bé que no ho fan perquè sí, sinó que s'hi aboquen amb entusiasme, realment. Encara no hem sentit a la Roser, però Roser, estigues al cas. Estic perquè al avui cas. La presentació va a càrrec de dues persones, eh? Hi ha dos presentadors, aquí. Sí. No, Marta, aquest serà el teu paper. Sí. Eh que sí? Aquests senyors escriptors, tu els coneixes? Has llegit algun llibre seu? Bueno, la que més conec és la Roser per les tres persones, perquè jo de petita doncs m'agradaven molt i tinc bastants contes a casa i me'ls llegia abans d'anar a dormir i era molt fan. Clar, mira, Marta, saps què passa? Que jo pensava que les tres bessones formaven part d'una generació, de diverses generacions, però que, escolta, s'havia com aturat això, i res de tot això. Aquest, que és Les tres bessones, anem d'excursió, s'ha tornat a editar.
Sí, perquè va tenir molt d'èxit i la gent el demanava. Ah. Ara vaig a la Roser que m'expliqui, que deu estar molt contenta que estigui passant això, eh? Però tu quin diries que és l'èxit de les tres bessones? Jo crec que és aquesta relació d'aquestes tres germanes, que són en realitat com tres amigues, que viuen aquestes aventures tan xules i que al ser tan petites, doncs, no sé, els nens petits que ho veuen s'hi poden relacionar, vull dir, a mi em passava molt i volia que em passessin aquestes aventures també. I jo crec que és això, la relació entre elles, que és molt divertida, perquè les tres són molt divertides entre elles i com parlen, i les seves aventures, i també veure-ho des d'un punt de vista això, de nens més petits, no? I els embolics i les aventures que viuen al ser tan petites. A mi m'agradava molt això. I tu saps que existeixen les tres bessones, eh? Això... Home, sí, clar. Roser, explica-li. Sí, són les meves filles. Ala, sí, hola! Uala. Són les meves filles, però ara ja són tres senyores, eh? Sí, però una d'elles, la Teresa, explica... Sí, corre per aquí. Sí. Que corre per aquí. Sí. On la tenim? No ho sé. Aquí, aquí. Hola. Aquí, eh? Aquí, sí. Aquí darrere. Amb un net. Doncs, Teresa, tu em diràs si és veritat que ella, la mare, quan us renyava o quan us felicitava, ho feia a través dels dibuixos, això és cert? És cert, eh? Es comunica amb els dibuixos. Sí. Imagina't, eh? Hola. Hola! Jo no ho sabia, i és encara més xulo que siguin tres persones reals. Ah, sí, clar, clar, sí, sí. Però ja són tres senyores. Ja. Ara hi ha molts de trillissos o trigènits. Sí. Ara n'hi han, però quan jo els vaig tenir no n'hi havia. Clar. Eh? I mira. Escolta, anem d'excursió, perquè l'èxit concretament d'aquest, que torni... És que eren 9 llibres, sí, d'aquest format, sí, i ja s'han publicat el de Som les bessones, que és el primer, que és del naixement, sí, i tot això, que és molt divertit. Després s'ha publicat aquest, i després s'han publicat... Ah, bueno, això és el calendari de... Ah, no, és que l'anava a treure, esperava que acabessis l'explicació no, perquè treia el calendari. No, no, i n'anirem traient. Ara, per Nadal, sortirà el de la neu, que també, bueno, són llibres que vaig fer l'any 83. Sí. Vull dir que jo m'he fet vella i els llibres, doncs, estan recuperant-se. Ara vaig a la resta d'escriptors, perquè, Marta, hi ha una cosa que em sembla que no els hi agradarà, tot i que és un èxit per la nostra llengua. Però, és clar, els escriptors, quan venen a fer una entrevista, i això des de fa molts anys, perquè ho va promocionar un escriptor, venen a parlar del seu llibre. Per tant, ah, sí? Jo els hi puc explicar moltes tonteries, però ells aquí venen a presentar el seu llibre, a fer calés, ho saps, això? Ah. No, home, això ho saps. Sí. Però mira, a mi m'han explicat que durant la Setmana del Llibre en Català, sí, coincideix la publicació de 150 llibres en català. Uau. Això és una barbaritat. Només en català, eh? Està molt bé, i a més que coincideixi amb la setmana, i així potser, clar, es poden fer actes i tal, que els hi doni més promoció. Clar, però això molt ho dius bé. Tu, que està molt bé. No sé què els hi sembla amb ells, perquè això suposo que treu vendes als vostres llibres. Teniu la paraula. A veure, Francesc. Depèn. Hauríem de mirar d'aquests 150 quan són de ficció, quan són de no ficció. Sí. Hi ha poesia, hi ha assaig. Infantils. Fortunadament, hi ha infantil. Afortunadament tenim lectors de tot tipus de gèneres. Sí. Jo crec que és bo que surtin aquests textos i el lector pugui escollir lliurement, eh? Quan al supermercat hi ha molt, pot triar, doncs, mira, escolta, vull aquest assaig polític, o vull aquesta novel·la de la Najat, no?, o de la Sílvia, no? I, per tant, que puguin escollir, o tinc un net molt eixerit i vull que llegeixi les tres bessones de la Roser Capdevila, no? Per tant, es tracta d'escollir dins d'aquest mare magnum de llibres que hi ha. Jo soc una mica contrari a aquest allau de... aquest gran volum d'edició, però ho soc simplement perquè penso que s'acaba convertint una mica el llibre com un producte que es ven moltes vegades i s'exposa com un producte de fast food quan el procés, yeah, quan el crees de fast food no en té res, no? I que ara els llibres moltes vegades a les estanteries hi són 15 dies i si funcionen, si estan més, bueno, si funcionen, si està el temps que faci falta, sí, sí, però si no funcionen en 15 dies te'l ventilen, no? Sí. Per tant, jo crec trinxen, que... I el trinxen. Això passa, eh? I et truquen. Això materialment, eh? Això és sí, poc, eh? Sí, el trinxat existeix. Te'ls pots endur, eh? Perquè et truquen i et diuen, no, escolta, mira, tenim aquí els exemplars que els anirem a trinxar i a cremar. Sí. Escolta'm, no, si vols, no els cremen, no. Quin no, moment tan trista. Dic, escolta'm, si vols, els vens a recollir. En tenim 400, els vens a buscar. Sí, sí. Aquesta carta és molt dolorosa, com diu la Sílvia. Sí. Sí, sí. Perquè, és clar, l'autor ha escrit aquest llibre posant-hi passió, enginy, tota il·lusió, la massa, sí, que té, sí, i llavors, al cap d'un temps, rep una carta que li diuen, miri, tenim 500, 200, sí, 300, 1.000 exemplars. Sí. Els anem a destruir. Sí.
si els vol venir a recollir, se'ls queda i el dona a la seva mare, que per caritat cristiana se'l llegirà. Això és molt dur, eh? El que passa que els que ja tenim una edat... Ja tens una edat, Sílvia? Sí, en tinc una i dues, i dos, i tres. La primera vegada piques i vas allà amb la camioneta a buscar els 200 exemplars i llavors veus que no pots omplir la casa d'exemplars, que ja en tens prou amb els que tens, i ja les altres vegades... A mi em fa il·lusió. El què? Anar-los a buscar i llavors poder-los repartir i regalar. Anava a dir, els destrueixes tu, perquè els destrueixi un altre. No. Permeteu-me una cosa, Najat, digues. No, dic que aquesta allau de què parlàveu de novetats, jo crec que obeeix també a un intent per part del món del llibre de diversificar una mica el mercat en català, perquè ho tenim molt concentrat per Sant Jordi, que no sé quantes novetats hi ha per Sant Jordi, però sí, segur que deuen ser moltes més que les d'aquesta setmana, clar. I en canvi a aquest intent de tenir una altra data, aquesta rentrée literària, de convertir-la en una data per poder tenir per poder repartir una mica les vendes al llarg de l'any, sí, perquè a vegades vivim única i exclusivament del Sant Jordi i tampoc no és bo, vull dir, no s'ha de diversificar. Permeteu-me de seguida, continuem parlant amb vosaltres. Estem fent setmana al Gòtic, setmana del llibre en català, és veritat. Estem fent programa, avui tenim la catedral just aquí al darrere, preciosa, la imatge que tenim aquí, que segurament des de casa també l'aneu veient. I al principi del programa hi havia la Terribas al plató i estan al Gòtic, hem dit que berenaríem, diu, un dels regals més importants de quan era petit era quan em portaven al carrer Petritxol a fer aquell xocolat amb nata, no? Sí. Joan, pots entrar amb el teu producte i us el presento perquè en Joan és de propietari de la Granja Dulcinea. Un aplaudiment, no? Així ho fem tot més àgil. Aquí, déu-n'hi-do, el que costarà fer programa. Vols seure? Sí, home, seiem així. Seus aquí, m'ho presentes. Perquè els coneixerem, entrarem al seu negoci, abans ens fixarem en el que ens portes, que jo suposo serà irresistible, no? Continuar parlant de llibres veient això. Sou de carrer Petritxol, vosaltres? Home, i tant. Sí? Tots ho hem fet alguna vegada. Tots ho hem fet alguna vegada. Sí, ens hi han portat i jo hi he portat els nens. Allò de petits és com una cosa que s'ha de fer, els que som de comarques, de Sant Esteve de Palautordera del Montseny, hem d'anar un dissabte a la tarda, i allò si és l'hivern i fa fred, ve molt de gust. Jo ho he fet i he portat els fills. Joan, ha de fer il·lusió que els que venen de fora també tinguin com a referència el vostre carrer, no? El carrer Petritxol és mític, està clar. El teu negoci comença el 1930, més o menys? El 1930 els nostres avis compren aquest local i el 1941 el meu pare fa la reforma i és tal com està avui en dia. Ara estem entrant en el teu establiment, l'estem veient. El producte estrella seria la xocolata. Seria la xocolata, seria el suís, seria l'arròs amb llet, el flam, en fi, tot el que seria la reposteria catalana. Saps què ha quedat parat? No sé si a vosaltres us passa el mateix, però hi ha la xocolata espanyola, la xocolata francesa i el suís. Ah, exacte. La francesa, no sé quin... La francesa és amb llet totalment, la xocolata espanyola porta aigua i un percentatge de llet per fer-lo més intens de sabor, i el suís ja el coneixem tots, és amb nata, i pot ser la francesa o l'espanyola. Joan, parlant de Dulcinea, tampoc té... Vaja, té una relació, jo crec, molt directa també amb el món dels escriptors. Sí, sí, sí. Tu pots dir molta cosa d'això. Home, sí. Doncs mira, hi ha tres novel·les en les que els personatges venen a fer un suís al carrer Petritxol. No exactament a casa, però sí, el concepte aquest mític del suís al carrer Petritxol, que és la Maruja Torres amb Un calor tan cercano, el Ruiz Zafón amb L'ombra del vent, i després tenim el Joan Lluís Lluís, que amb un llibre magnífic de xocolata desfeta escriu 124 maneres de parlar de lo mateix, que és prendre un xocolata i un assassinat al carrer Petritxol. Imagina't, les coses que poden passar. Amb la xocolata. Joan, ara faré entrar a un altre dels comerços del Gòtic. M'agradaria que ho regalessis a algú, això. Simbòlicament, no cal que li portis, però qui et faria gràcia que ho berenés, això? La Sílvia, la Roser... Potser algú que no hagi vingut al carrer Petritxol. Home, qui no ha anat? En Torralba ha vingut, la Roser també. Jo també, amb les filles, jo també he anat. Eloi, ja ha dit que sí. Però és que aquí no ha anat al carrer Petritxol. Perfecte, doncs ho solucionem, que m'ho quedo jo. M'ho has posat molt bé. Molt bé, d'acord. Moltes gràcies. Pots anar cap allà? José, sense cap problema traiem aquest d'aquí. I el que entrarà ara mateix és la Conxita. La Conxita, pot venir cap aquí? A veure, la Conxita té el Caelum. Caelum, que ho hem d'explicar bé, perquè fixeu-vos que hem canviat aquí el producte, i és molt curiosa i interessant també la seva història, si vols venir, Conxita. A veure,
tot comença... Ells estan a la cantonada del carrer Banys Nous i el de la Palla. Sí, el que és de la Palla. Què seria? Com us que explicaries diu... això? Mira, a la tarja diu Tentacions de Delícies i Tentacions de Monestirs. I jo crec que és aquesta la idea. I el producte que ens portes aquí, a veure, explica'm-ho. A veure, el producte que us porto, he portat uns pestinyos, que és la nostra herència àrab, i les famoses llimes de Santa Teresa, amb una xocolata desfeta de les recetes del 18, la xocolata venezolana que es feia a l'estiu, que era cafè i xocolata. Però la xocolata és negra. Sí. Llavors m'ha fet gràcia mesclar els dos. Està bé, està bé. No és un establiment d'aquells que un dia us ve de gust muntar-lo i aquí es queda, sinó que hi va haver com una història, com una recopilació, com un interès sí. cap als monestirs. Eh? Sí. Feu com una recerca. Va ser la meva còmplice i jo, la Gemma i jo, que per una cançó de Carlos Cano que deia i va perdre el do de l'almíbar, que van dir, què és això del do de l'almíbar? I ens van començar a posar a fer carretera sí. i ens van adonar que era... d'una riquesa increïble. Primer les dones, els homes i l'antiguitat i sobretot el per què ho feien, que és molt important. Conxita, moltíssimes gràcies per portar-nos aquest producte i per presentar-nos al teu comerç. Has sigut un plaer, de veritat. Perdó. Anava a dir que el coneixes, Sílvia? Sí, i la Roser Capdevila també, eh? Gràcies. És preciós. Però si tens clientes aquí. Està rodejada d'escriptors perquè jo considero que rescatar totes aquestes coses és cultura en mayúscula. I la literatura, la música que... que es dispari, sisplau. Aquest aplaudiment per la Conxita. Moltes gràcies. Pots anar cap allà, sisplau? Després continuem berenant, eh? Després continuem berenant perquè tenim molts més productes. Roser, sí. a qui crides? Ningú, ningú, el meu net. No, és que li volia fer una pregunta i no l'has deixat. Sí. Clar, és que saps què passa? Que per l'orellera em van dient és que se t'acaba el temps, eh? No tindràs temps de res aquesta tarda. Digues, quina pregunta volies fer-li? No, jo. No, era ella. No, els pastinyos s'hi portaven sèsam. I almíbar, o si no. Conxita, ja no és. Conxita, és que l'ha nejat. Tu marxaves i ja estàs darrere les cases, eh? Tinc una curiositat. Jo puc arribar. Els pestinyos porten sèsam, espera, aquests, on vas a parar? I porten almíbar. Espera, vine. Nejat, m'ho estàs desmuntant tot. No, aquí. Perfecte, espera't, aquí. Perfecte. Anem-hi. Sí, aquests pestinyos porten... I almíbar? No, porten mel. Vi de missa. Sèsam. No. Porta moltes espècies perquè sigui digestiu. Tu quan ho tastis veuràs que no és gens gras i et baixarà la panxa. És que tot... m'ha fet gràcia perquè... Oh, volaràs. M'ha fet gràcia perquè els pestinyos normalment no porten sèsam. I nosaltres, en canvi, a casa fèiem una variant del pestinyo més petit, que portava sèsam, que portava moltes espècies. Vi de missa no en portava. Però, i anava amb almíbar més que amb mel. I m'ha fet gràcia perquè s'assembla més a la versió que tenim nosaltres, que no pas de la... Són les versions més antigues. Una cosa que em va emocionar és un client que va vindre, ho va tastar i es va emocionar. Vaig pensar, és la Madalena de Proust. Sí, li va recordar la infantesa. No, m'he quedat que parada. Moltes gràcies, nou aplaudiment a la Conxita. Pots anar cap allà, Conxita. Gràcies. Mira, ara Francesc... El que acaba de fer la Najat, no? Quan tenia la convidada fora... Perdó, Najat. Però em va molt bé per parlar del teu llibre. A veure. Jo sé Francesc... que ho he fet perquè parlessis del meu llibre. No, doncs mira. I acabarem arribant. En Francesc Torralba ens presenta quanta transparència podem digerir, no? Ah. I en aquest cas la Najat ho volia saber tot sobre el que ens presentava la Conxita, no? Déu-n'hi-do a aquest tema, quan realment sobta, perquè tenim la necessitat, veient com va el país, veient el que passa, veient els casos, per exemple, de corrupció, que ho volem saber tot. I tu dius que això no és bo? No, jo el que dic és que potser no podrem digerir tot el que volem saber. La transparència és un valor que està emergent, tots la reivindiquem, a les institucions polítiques, a les institucions econòmiques, als governs, als congressos dels diputats, volem transparència, saber el que es cou a dins, però a mesura que sabem el que es cou a dins, molt sovint ens decebem, o ens indignem, o ens enrabiem fins i tot. No? I llavors, clar, la pregunta és quanta transparència estem disposats a digerir. Però això també passa en les relacions íntimes, eh? Clar. I en les relacions personals. I la parella també, no? Ara parlava de transparència institucional, però podem parlar
de les relacions amb persones molt properes. A vegades et diuen, escolta, vols que t'ho digui tot? Dius, home, depèn, tu. No. Potser no, perquè després d'aquesta conversa potser no podré viure com abans. Clar. Per tant, a vegades no volem saber tot. Jo poso l'exemple de la llum. Quan fa molta, quedes encegat. Quan està fosc, no t'hi veus. A vegades preferim el clarobscur. Ens hi veiem suficient per viure, però quan fa aquella potència solar, ens enseguem, no? Però, Francesc, sí que és veritat que necessitem tenir la convicció de que volem tenir transparència. Exacte. Potser no cal que ho sapiguem tot, però sí que necessitem la convicció de que ho sabem tot, perquè, si no, hosti, com afrontaríem el dia a dia, no? La nostra vida, les nostres relacions, pensant, hosti, el que tinc al costat, sigui la parella o sigui un amic, m'està enganyant, no? Sí, sí, no, però una cosa és enganyar i l'altra cosa és no saber-ho tot. Són dues coses diferents, no, no, eh, Eloi? Sí, sí, cert, ah. cert. Sí, d'acord. Però sí que necessitem tenir la convicció sí. de que ho sabem pràcticament tot, encara que no ho sapiguem. Jo crec que la ciutadania ha de conèixer les institucions, el que es fa amb els diners, com es prenen decisions. Però hem de tenir en compte que això costa digerir-ho. Això no vol dir que millor ignorants i contents, que seria l'altre extrem, no? Jo crec que ho hem de saber, però cada vegada quan aixequem la cortina i veiem el que hi hem, diem, mare Déu, que vivia abans bé amb la cortina baixada, no? Però jo sóc partidari de la transparència. El que passa és que faig aquesta pregunta i llavors com lliguem això amb la privacitat, amb el dret a la privadesa, amb el dret a la confidencialitat, no? I d'això va el llibre, eh? D'això exactament va el llibre, de com el valor transparència és necessari, però compte, perquè hi ha transparències que ens faran molt difícil la digestió emocional. No, pensava que a nivell institucional, no la transparència més de tipus personal, també és cert que hi ha òrgans que es dediquen a fer aquesta digestió, no? Sí. I tenim coses que ens permeten de poder digerir més aquesta transparència. Per exemple, el periodisme, quan és crític i posa el focus on s'ha de posar, de vegades serveix per digerir aquesta transparència, no? Aquesta acumulació d'informació, no? De molta informació que tu no pots abastar, no pots, com a ciutadà normal, a menys que t'hi dediquis professionalment, és impossible. O sigui, jo no puc estar atenta a tot el que és... No pots estar llegint els diaris oficials, no pots digerir ni el que està publicat, que és... Vull dir que és evident que no és que es destapi, sinó mira, que està... Mira, Najat, deixa'm dir-te una cosa. Tu presentes aquest llibre, que és La filla estrangera, i hi han coses, és un llibre interessantíssim, però duríssim també. Hi han coses d'aquí que també costa de digerir, eh? Estàs d'acord o no? Sí, però el format de la novel·la, de la ficció, fa que les coses, jo crec, siguin més digeribles. I a més, com que estem parlant d'un text escrit, que no són imatges, a vegades les imatges ens colpeixen tant que no les podem gestionar, no les podem elaborar, perquè quan ja ens han arribat ja no sabem si estem preparats o no per aquelles imatges. Però jo tinc el convenciment que el text escrit, i sobretot a través de la ficció, que la ficció té moltes capes, molts nivells d'interpretació, té molts simbolismes i ens arriba per una altra banda, no ens arriba només de forma conscient, sinó que ens arriba, ens toca a l'inconscient. És molt més fàcil d'assimilar, encara, per molt dura que sigui una realitat, jo la prefereixo narrada que no pas d'una altra manera. Jo crec que és més sa per l'ànima. Anava a preguntar. D'aquesta transparència que potser avui dia està flotant més en el... És referent als polítics, no? Els que ens desenganyen, els que ens enreden, els que ens... De fet, jo penso que la transparència després, a nivell personal, és diferent, no?, de cadascú. Home, per això jo distingeixo entre la transparència institucional i la personal. I dic que a més opacitat, molt més fàcil la corrupció. Sí. Si en canvi aixeques les cortines i veiem què passa dins, el que vol corrompre s'ho mira. O si hi ha una cortina sí. de vellut, calla, tu no en veu ningú, sí. ara és la meva, no? Sí. Per tant, a més opacitat, més corrupció. Hi ha uns àmbits que podem exigir per això, que és l'àmbit públic, sí. i àmbits que no ho podem exigir, que és l'àmbit privat, no? Tampoc. El privat personal. Permeteu-me que fem una cosa, perquè hem de continuar berenant. A la Marta no li estic dient res, quan vulguis parlar hem quedat que m'ho diries, eh? No, sí, jo estic escoltant, que tot és molt interessant. És que diuen coses molt interessants. Ja, per això estic... Estic encantada d'escoltar-hi i de moment encara prefereixo escoltar. Molt bé. Escolta, anem a parlar de l'Eloi. Tot acaba sent el mateix, eh? Venen a parlar del seu llibre i se m'estan acabant els minuts i quan no parlo del seu llibre... No.
Molt bé. L'Eloi i Antoni Tortajada, company de TV3, presenten aquest llibre, El viatge de companys. El presenteu oficialment aquí, sí, a la Setmana del Llibre en Català, el dia 11 de setembre. El dia 11, dos quarts d'una del migdia, aquí, sí, sí, exactament. Què m'expliques, Eloi? Mira, us ho explico molt fàcilment. Ara, el 15 d'octubre, farà 75 anys que van afusellar l'únic, sí, president escollit democràticament del món, i era Lluís Companys. Per això TV3 ho commemora amb una pel·lícula que s'estrena aquest dijous, una sèrie documental que encara no està clar quan s'estrenarà, però que serà, doncs, la setmana, molt probablement la setmana del 15 d'octubre, i lligada a aquesta sèrie documental que presenta el Toni Tortajada, doncs hem fet un llibre. Jo he participat en els guions juntament amb el Joan Gallifa, hem fet un llibre que és El viatge de companys, té el mateix nom que el documental, i que és un recorregut pels espais de la vida de companys amb l'objectiu de conèixer la complexitat d'aquest personatge, que era un personatge molt complex, molt impulsiu, li deien el pajarito, i que va fer una evolució ideològica al llarg de la seva vida. I llavors, dues coses que queden molt clares, a part de la complexitat d'aquest personatge, és: una, Companys no era independentista, aquest, sí, president que ha passat a la història com a, sí, el president màrtir i sobiranista, no era independentista, era un gran republicanista i federalista. De fet, ell el que va proclamar era la República Catalana dins d'un estat federal. Tenim a la Sílvia Soler, no el presenta ara, perquè el van presentar al programa quan tocava, què, abril-maig? Sí, no, va sortir el febrer, de cara a Sant Jordi, sí. Febrer, però mireu aquí, ja porta aquesta banda de la quarta edició, 30.000 exemplars, un any i mig, un llibre fantàstic, contentíssima, no? Estic a la banda que toca o ja n'hi ha una que digui cinquena edició? No, no hi ha encara cinquena edició, no. Espero que hi sigui aviat, espero que hi sigui aviat. Vaig estar el diumenge aquí a la Setmana del Llibre, justament, encara signant exemplars. Estic molt contenta perquè l'Eloi deia, i amb raó, que ara els llibres a vegades tenen una vida molt fugaç, i aquesta novel·la està tenint una vida llarga i fecunda. O sigui, estic contenta. Deixeu-me fer entrar a la Teresa. Teresa, m'acompanyes i em portes el que em vens a portar, sí? Aquest aplaudiment, va. Teresa, m'ho deixes aquí. Així podrem entrar, es pot dir, amb la càmera, i em vens a seure aquí. Marta, me la deixes passar, sí? Conxita, com anem? Que interessant la història. Escolteu bé, eh? Ells estan ubicats al carrer del Pi, i la seva història comença el 1827. Sí. Poca conya. Sí, sí, és el 1827, que consti en papers oficialment. Xocolateria Fargues. Xocolates Fargues. Sí. I a més, hi havia un home que portava la xocolata amb un cavall blanc? No, no. No anava així la història? No, no. Hi ha uns llibres que parlen de que el primer que consti, sí, xocolater, era un senyor que, bueno, era com un húsar, que venia amb un cavall blanc a obrir la botiga. Bé, doncs després ja... Home, doncs ja més o menys l'encertava, home. Sí. Més o menys l'encertava. I què passa amb els japonesos i les llengües de gat? Bueno, han sigut uns clients molt bons i molt obedients, sí, amb les guies que els hi han fet, no? Sí. Perquè, clar, nosaltres no hem fet mai guies, vull dir, ens les han fet, la propaganda ens l'han fet ells mateixos. Mm-hmm. Llavors venen i són pacients, sí, compren molt xocolata. Hi ha uns bombons que no els pots fer segons a quina època de l'any? Bueno, a l'estiu és més problemàtic el de licor, sí, perquè, clar, es dilata la xocolata i llavors s'emborratxa el xocolata i queden pastosos. Uh-huh. Tampoc es poden dur amb avió perquè a vegades per la pressió es peten. Però, això, bueno, passa, eh? Sí, sí. Això ha arribat a passar. Sí, real, sí, ens ho han explicat els clients, eh? Els propis clients. Dalt, sí, d'un avió, allà, pam, saps? No, però, bueno, només aquests, eh? Els demés no, eh? Val, no, els demés no es poden dur tranquil·lament i amb molt de cuidado. A l'hivern es pot dur qualsevol cosa. Molt bé. Teresa, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Deixa'm fer entrar ara l'Estefania. Estefania, déu-n'hi-do el que ens porta. També l'Estefania és de La Pallaresa. Ells estan al carrer Patritxol. Hola, Estefania. Déu-n'hi-do. No, no, anem variant, el berenar. Estefania. Mira, la Roser ja l'ha encertat. Mató de Pedralbes. Mató de Pedralbes. Això és un clàssic. Jo, perdona, no el coneixia. No és mató? No, és un clàssic, però molta gent com tu no el coneix, veure, perquè el típic del mató és el formatge blanc. Clar, de tota brossar, la vida. Sí. Aquest és com la crema catalana, amb l'única diferència que li fiquem una mica d'anís en gra. Sí. Llavors, es diu de Pedralbes perquè exclusivament es menjava al monestir de Pedralbes al segle XIX. Les monges d'allà ho feien. Sí. La Pallaresa comenceu el 1947. 1947, sí. Sí. El senyor Magí Casas va ser el fundador. Li va ficar la Pallaresa perquè ell era del Pallars Sobirà. Sí. I des de llavors ha sigut seva. Fa 15 anys es va jubilar. Llavors va canviar
de família, dos dels cambrers de tota la vida, un d'ells era el meu pare, sí? Pues van continuar amb la... I tu estàs allà treballant, també? Jo ajudo en el que puc. Molt bé, Estefania, moltíssimes gràcies. A que vagi bé. Cas. Pots anar cap allà? Permeteu-me, puc anar a l'Anna Boades, perquè sé que la tenia en una de les activitats que es fa a la Setmana del Llibre en Català, és veritat? No podem encara anar a l'Anna Boades. Perfecte, doncs ens esperarem i anirem una miqueta més tard. Marta, una pregunta. Els escriptors, sí? Tu com te'ls imagines? Treballant allà amb les ulleretes, amb fum que els hi surt per sobre, per sota, i coses màgiques que els hi volen pel cap i tal. Segurament ens ho il·lustraria així la Roser Capdevila, jo... però no sé si es correspon això. No sé, jo m'ho imagino, sempre la imatge que em ve quan penso en un escriptor així, és com si, en... bueno, suposo que cadascú té el seu lloc on va per escriure o on es troba més a gust, però jo normalment m'imagino com si a un escriptori on hi ha una finestra amb molta llum, escriptori, finestra amb molta llum. I allà, doncs, no sé, tenen un ordinador i es posen a escriure. Gent que a vegades escriu a paper i escriu les seves idees i després clar, ho passen a l'ordinador. No sé, jo aquesta és la imatge que em ve, però jo tenia una pregunta pel doctor, sí, si puc. Que és que, com, o sigui, passar de tenir una idea a passar a convertir-ho en llibre, o sigui, com us ve la idea o com decidiu que aquesta idea la podríeu transformar en llibre? Potser us vam fer moltes vegades aquesta pregunta, però és que jo no l'he sentit mai resposta per un autor així de tan a prop. Val, fem una cosa, Marta, perquè, clar, avui ets presentadora. Uh-huh. Hi ha un senyor darrere la càmera, que és el regidor, que em diu que em queda menys d'un minut per anar a publicitat. Vale, vale. Som molt escriptors i normalment s'enrotlla molt. Per tant, hauries de triar quin és l'escriptor. Escriptora. Ostres, no ho sé, perquè a veure, la Roser ja sé que li va venir de les seves ja som, netes, ai, de les seves filles, no sé, algú que hagi escrit ficció, que li hagi vingut... La Najat, la Najat. Najat, endavant, doncs. A veure, jo el que em passa és que em ve un tema, una idea, i a partir d'allà tot gira al voltant d'aquella idea i d'aquell tema. I tot el que em va passant i tot el que vaig pensant, tot el meu dia a dia gira al voltant d'aquella idea i és com una bola que va creixent. Va creixent. I aquest procés dura molt de temps. Després, en aquest procés ja està acabat i dius, ja tinc... Ho tinc tot muntat, és el moment de posar-me a escriure. Fem una cosa, segurament la resta també vol dir-hi sí. Alguna cosa, aquesta pregunta que feia la Marta. Anem a publicitat, tornem de seguida i anem a veure què està fent l'Anna Boades aquí a la Setmana del Llibre en Català, des del Barri Gòtic, des del costat de la catedral. Fins ara.